Al llarg d'una trajectòria, doncs sigui personal o sigui d'un col·lectiu, 25 anys, depèn de com t'ho miris, poden ser pocs o poden ser molts. Però la veritat és que quan són 25 anys plens de reivindicació, de lluita, de queixa, de posar el dit a la nafra per intentar aconseguir doncs, que gent que té els mateixos drets doncs, els pugui fer palesos de veritat, o que la igualtat de dret, que això la tenim tots reconeguda constitucionalment, sigui igualtat de fet, això ja és una altra cosa, doncs la veritat és que són 25 anys molt intensos de treball. Hi ha hagut diferents persones al capdavant d'AMIDA, l'Associació de Minusvàlids i Disminuïts d'Andorra, però en aquesta celebració del 25è aniversari hem de felicitar a la persona que tenim tot just aquí al costat, és l'Agustina Granvallet, la presidenta d'AMIDA. Què tal, Agustina? Molt bé. Molt bon dia. Bon dia. La cap visible, aquí. La presidenta. Però al darrere tota la gent. Home, evidentment, i com deia, i presidents, algun dels quals, per cert, que ja no hi és entre nosaltres, que havia fet una feina fantàstica, però, com dèiem, 25 anys de reivindicació, de lluita i de moltes coses, no? Sí. Sí, una feina, una tasca feixuga, perquè van ser els pioners, i començar sempre és difícil. I bueno, diguéssim que nosaltres el que hem pretès durant tots els 25 anys sobretot és mantenir la filosofia que des d'un principi va tenir el senyor Antoni Rogell, que no em canso mai de dir el seu nom, Antoni Rogell, perquè és molt estimat i molt enyorat. A més, doncs, tota la gent que van començar amb ell, entre els quals hi ha el Pere Capdevila, l'Albert Lloera, que encara ara està fent una labor per fer visible la discapacitat, l'Angelina Mas, que encara la tenim, l'Antoni González Fernández, que el vau tenir l'altre dia aquí al programa La Rotonda. Bueno, no em vull deixar ningú, hi ha molta gent, i després al llarg, el Xavi també, el Xavi Fernández, i al llarg d'aquests 25 anys, doncs gent que hi ha hagut, i s'han apeat, i d'altres que han pujat, diguessin, al tren i per continuar, no? AMIDA no caldria. Com que no caldria? O no hauria de caldre, per ser més exactes. Perquè una entitat que hagi de defensar els drets de gent que ja els té fa pensar. Sí, home, clar, si no, clar, però sempre hi haurà coses que defensar amb aquest. Si es respectés només la llei dels discapacitats, la qual la van crear des d'AMIDA i a la qual va participar el senyor Antoni Rogell i l'Angelina Mas, es va fer una llei molt ben feta, i després ja, clar, ara s'acaba de ratificar amb la convenció del 97, s'acaba de ratificar, i això passat uns 2 anys esperem que arribem ja a un estat en el qual doncs, només les associacions ens puguem dedicar realment a això, al lúdic, a crear activitats i algú li deu haver sobtat que digui que AMIDA no caldria o no hauria de caldre, i és el que deia, totes les constitucions del món modern reconeixen que no hi ha d'haver discriminació per cap tipus de causa, ni sexe, ni religió, ni pensament, ni qualsevol tipus, òbviament, de circumstància física o de disminució o diversitat funcional, no? Diversitat com us agrada dir-ho a vosaltres, i em sembla molt encertat. Què passa? Que una cosa és el que diu la llei i una altra és el que passa en la realitat, no? I si resulta que, per posar un exemple bastant petit però molt significatiu, si resulta com una cera estreta posem un senyal de trànsit que no permet que passi un senyor amb una cadira de rodes, s'estan vulnerant els seus drets. Que això pots dir, apa, ho estàs agafant. No, s'estan vulnerant els seus drets, perquè aquest senyor haurà d'anar per la cera, amb un risc evident i tal. I com aquestes n'hi ha 1000 coses. Per tant, malauradament, no hauria de caldre una associació que defensés els drets de qui ja els té, però òbviament que sí que cal. I aquest només és un aspecte. Agustina, això venia, que igual algú deu dir, què diu aquest animal, que no caldria, no? Sí, és el mateix quan ahir em vau entrevistar per la ràdio, i jo vaig fer molt de relleu amb el tema d'inclusió. Quan jo parlo d'inclusió parlo en tots els aspectes, i sobretot vaig fer molta èmfasis amb la inclusió dels nens a l'escola. I quan jo vaig dir que era una retroalimentació entre tots els nanos, perquè a més d'aquí són els mateixos nanos que faran la feina pedagògica per conscienciar la societat, doncs clar, potser potser alguna mare havia de pensar, bueno, ja el meu fill que ha d'aprendre
D'aquest tema en vam parlar no fa massa amb una altra bona amiga comú, que és l'Ester Fenoll. L'Ester. Tot just me'n parlaves ara. L'Ester és assessora a mida, la tenim com a assessora. Doncs dèiem i parlàvem de que s'ha d'entrar d'una altra manera, perquè els propis companys donant-ho que estigui en aquest tipus d'entorn realment es donen uns progressos enormes quan participa d'una inclusió que en molts dels casos únicament les traves administratives impedeix que sigui. I a més hi ha estudis, Àlex, vull dir, comprovant que aquest nano inscriure-lo i tenir-lo apartat, vull dir, quan està inclòs a l'educació, evidentment hi ha nanos que necessitaran més suport o no, que d'altres, doncs fan un avanç molt important en tots els aspectes. I a més els companys s'hi volquen amb aquests nanos, no? I és increïble, increïble, I tant, que sí, ens fa créixer a molts nivells. En tots els aspectes. Nosaltres tenim un col·laborador del programa que es diu Cristian Iglesias i que ens té absolutament conscienciats. A mi em té enamorada. I tenim preparats 2 capítols del seu Vivint la vida que vindran, que parlen precisament de la inserció laboral. Un amb el director d'Agentes, el Sergi Marçal. El Sergi, sí, quina feina que fa el Sergi. I un altre amb la Carme Piferrer, també, que és una col·laboradora molt activa d'aquest tipus de programa i que els emetrem d'aquí a ben poquet. Agustina, ens ha sorprès molt la polèmica aixecada amb la Federació d'Associacions Andorrana d'Associacions de Discapacitats que presideix Pere Valls. Què ha passat? A veure, no et vull... Àlex, no vull ser descortès, a més avui que m'has convidat, però jo el que havia de dir ja ho vaig dir, i ara entrarem fins a primers d'any, començarem a reunir-nos des de mida i ficarem fil a l'agulla, i la idea doncs arribar a llimar aquest neguit que hi ha de part del col·lectiu de mida, un col·lectiu prou important perquè, com que sabeu, nosaltres tenim els visuals, els auditius i els físics, i realment a mi m'han arribat neguits, no? El tema, per si algú no sap de què estem parlant, en una entrevista, si no vaig errat, em sembla que érem els companys del diari, ho dic bé, l'Agustina significava algunes qüestions que dèiem que grinyolaven una miqueta en la representació que consideraven que havia de tenir la Federació d'Associacions de Discapacitats precisament amb Amida, que deia que no es veia o prou representada o correctament representada, etc. I posaven alguns exemples puntuals, no cal entrar. Nosaltres, clar, en aquell moment vam dir, bueno, ja parlarem amb ells i tal, però clar, el detonant va ser les declaracions dient que durant 20 anys no s'havia fet res. Sí, això es va doldre molt. Jo tinc aquí la pàgina de Facebook d'Amida. Podreu veure on l'Agustina, suposo que és la redactora en aquest cas, doncs parla de... s'expressa amb molt de dolor al voltant d'això, diu del respecte que durant 20 anys hi ha hagut gent que ha picat molta pedra des de zero, i que s'ha progressat moltíssim, i que segons quines manifestacions que va fer el president, que és un altre bon amic del programa, per cert, Pere Valls, i que l'hem tingut com a convidat ja fa algunes setmanes, doncs va dir, no? Potser va ser una frase no oportunament escollida, no? Exactament. Jo estic convençut, Agustina, i jo no he de defensar ningú, que allò va ser sense cap tipus de mala intenció, és que n'estic convençut. N'estic convençut. I entenc que no vulgueu ara remenar la qüestió. Ahir es va celebrar el Dia Internacional del Discapacitat i es va parlar d'unió i vaig ser-hi jo, i fins i tot es van fer referència, i ho saps, amb el discurs que va fer Pere Valls amb una frase teva, no?, sobre la igualtat i qui té menys... A mi m'hagués agradat, et dic la veritat, Àlex, m'hagués agradat, a mi no m'ha de demanar disculpes, però jo represento un col·lectiu i a més, sobretot, tota aquesta gent que van treballar al darrere. I que, com a mínim, ahir potser hauria d'haver dit potser em vaig equivocar amb aquelles frases, no? Perquè són persones, som éssers humans, i a vegades és veritat que en un moment donat pots dir alguna cosa que potser no... Per anar de cara a barraca, Agustina, Amida abandona la federació? No. Amida no abandona la federació. Punt número 2, Amida obre un període de converses per intentar llimar aquests punts? Sí. Doncs perfecte, perquè estic segur que heu d'arribar a un acord. Però començarem a primers d'any. Estic convençut que heu d'arribar a un acord perquè en una cosa sí que li he de donar la raó a Pere Vall, i estic segur que tu també hi combregues. La desunió no aconsegueix objectius. No. Vull dir, nosaltres intentarem, vull dir, per tots els mitjans, i a més jo sóc la primera,
A veure, parlàvem abans de 25 anys de reivindicacions, primer 25 anys de construcció, no? Del que era tota una mena d'arquitectura de defensa de drets, no? De partir de zero, d'aquells drets que diem que tots sabem que tenim, però que a vegades la diferència entre la igualtat de dret i la igualtat de fet és molt gran, hi ha una escletxa molt gran amb això, no? A hores d'ara vosaltres teniu, diguem-ne, diversos neguits, no? I diverses fites a aconseguir. I una d'elles parla precisament de les valoracions que es fan, no?, de la gent amb discapacitat, amb les quals no hi esteu massa d'acord en alguns dels casos. No, però no per res, sinó perquè jo crec que és injust quan et fan una valoració. Primer, que la diferència a vegades que hi ha entre la CAS i la mateixa CONAVA. La CONAVA és la Comissió Nacional de Valoració, expliquem-ho, perquè hi haurà gent que ens escoltarà que no domina... Que fa la valoració... La valoració de la... O sigui, quantifica, ho dic molt barroerament, però que quantifica la discapacitat amb un percentatge de la persona, no? També te la quantifiquen a la CAS, doncs aleshores nosaltres ens hem trobat amb persones que potser tenen un 70 i a la CONAVA els hi han donat un 60... No utilitzen els mateixos... M'estàs deixant de pas per l'amoniato que es diu. No s'utilitzen els mateixos criteris a la CONAVA que a la CAS? No. I sent precisament la CAS una parapública, doncs jo crec que aquí hi hauria d'haver una connexió, si més no, i veure per què ells fan una valoració i els de la CONAVA en fan una altra, no? Clar, d'aquesta quantificació depèn segurament la prestació econòmica que rep la persona que té aquesta discapacitat. Per tant, per això és tan important que l'organisme pagador, no? Perquè potser per un punt et quedes sense rebre cap ajuda. I aquí... En sabeu, hi ha algun casos que això passa així, no? Sí. I aquí, a veure, hi ha gent que estan econòmicament, que no estan rebent cap ajuda, perquè potser per un punt no han pogut arribar amb aquestes... I en canvi, per via la CONAVA sí que, per la seva valoració, sí que la tindrien. Normalment la CAS fa la valoració més alta, Normalment la fa més alta, i la CONAVA normalment, i a més últimament sembla que tendeix a baixar-la. I per quin motiu? No ho sé. S'han endurit els criteris o s'han modificat els criteris? Pues no ho sé, a mi m'agradaria també en el moment que es dona la valoració i que es donen els punts, perquè va per punts, que diguéssim, i en base a què heu fet aquesta valoració? Que això també potser a la persona a la que se li fa la CONAVA hauria de tenir dret a tenir aquesta informació. Un expedient perquè és el seu. Sí, clar, és un expedient i és el seu, i a Espanya aquests informes és com un informe mèdic també al final, no? Te'ls haurien d'entregar, i aleshores tu en aquell moment dius, doncs ara jo faig un recurs en base a això. Que, a més, vull fer una puntuació amb aquest tema, que aquí a Andorra jurídicament no tenim tampoc advocats que realment estiguin preparats per portar temes de persones amb diversitat funcional. Això és un buit que també tenim, no? I aleshores a vegades aquestes persones si han d'anar a Bahia per fer algun recurs, aquí tenim un buit. N'heu parlat amb el Col·legi d'Advocats d'aquest tema? Perquè són especialment sensibles a... Doncs ara estic fent una crida, perquè precisament vull aprofitar... N'estic convençut que la que hi hagi aquest contacte ho rebran amb... Vaja, estic convençut fantàsticament bé. Jo crec que sí. Perquè són especialment sensibles per a la societat, i a més ara nosaltres fem un espai amb el Col·legi d'Advocats i estem molt pendents del neguit de la gent sobre les coses que ens explica, precisament per fer espais monogràfics sobre aquests temes. Explica'ns també quina és la feina que s'està fent des de la... Hem parlat de la CONAVA, Comissió Nacional de Valoració, des de la CONADIS, la Comissió Nacional de Discapacitats. Mira, la CONADIS, jo vull ser amb la CONADIS, jo sempre dic que jo quan faig una crítica la faig sempre, intento fer sempre crítica constructiva, i el que vaig a dir ara espero que sigui, si més no, que serveixi perquè que s'entengui així, no? Que s'entengui així, no? A veure, nosaltres a l'última CONADIS, tot i que hi ha comissions abans per preparar la CONADIS, i es va amb la feina feta, i aquí des de la federació nosaltres ja i dic de federació perquè treballem amb les comissions a la federació, es va amb la feina feta, i a vegades el que no es pot fer una vegada que arribes allà a la CONADIS, doncs la persona moderadora deixar que en aquell moment surtin coses que no hi ha a l'ordre del dia, perquè aleshores ens anem per d'altres camins que en aquell moment no pertoca, i aleshores tota la feina que portem feta se'n va a Norris, i ens podem tirar, jo que sé, hores i hores i hores per no arribar en res. Jo és l'única crítica que tinc de la CONADIS, que vull dir, sí, i hi ha molta gent al darrere treballant a la comissió, que en aquell moment
nosaltres representem aquella gent que hi ha al darrere i fa ràbia. L'última va durar, a veure, pràcticament vam entrar a les 9 i pico del matí, vam sortir a les 3 de la tarda. És això, quan tothom sap que després de 2 hores en una reunió ja no hi ha res que... Sí, aquí diu que reunió que dura més d'1 hora ja no malament rai. Estic convençut que n'heu parlat amb la ministra Cristina Rodríguez d'aquest tema. Amb la Cristina personalment no n'he parlat, però amb tècnics de govern sí, sí. He parlat. I sobre aquesta disfunció, per exemple, entre les valoracions CAS-Conava, què en diuen? Perquè és que és un fet com bastant sorprenent. Bueno, també els hi hem traslladat, vull dir, el nostre neguit, i jo crec que es podria, el que és el tema de la valoració, es podria millorar. Jo crec que sí. Això és voluntat, només que posar una mica de voluntat i res més, A veure, no vull desvetllar coses que es parlaran en l'espai del Cristian Iglesias perquè quan em vegi, si no, em donarà un calbot, però des de a mides satisfets de la sensibilitat que estan tenint les empreses del país per poder incorporar gent amb diversitat funcional? No. No vol dir no. No vol dir ni una mica, ni poc, ni gens. Gens. Potser millor també igual tenim nosaltres una mica de culpa. Hem treballat aquest any realment, la comissió s'ha treballat molt amb aquest tema, amb la inserció laboral. També he de recalcar que s'ha fet una feina molt important a nivell de la federació, però potser millor no hem fet arribar bé el missatge. Potser també la culpa la tenim nosaltres, no? Però no tenim... Us queixeu de poca sensibilitat respecte... Sí. Demà que se'm tirin la gent a sobre, però és la veritat. És la teva opinió. Només faltaria que no poguessin donar l'opinió. De la mateixa manera que hi ha algunes persones, jo posaré un exemple, hi ha alguns, no? Perdó. Podem veure des de Naturlàndia la senyora cònsul de Sant Julià, la senyora Montserrat Gil, té una sensibilitat especial i a vegades és veritat que fa falta aquestes persones amb aquesta sensibilitat especial per saber realment quins són els nostres neguits. I va incorporar no fa gaire el senyor Enric Ordóñez, que l'hem tingut aquí de convidat fa res, amic nostre, i només haurien d'anar allà i veure tot el que ha fet aquest home allà a Naturlàndia, evidentment amb tot el grup que tenen ara, Com diu el grandíssim i enorme Albert Llobera, que l'hem tingut aquí aquest dilluns, la gent que tenim una diversitat funcional, com diu vosaltres, per exemple, ell diu, jo porto la cadira al cul, no la tinc al cap. Exactament. Per tant... Vull dir, i això només cal que poguessin ficar una mica d'atenció i veure que nosaltres podem fer la feina igual que qualsevol altra persona. Vull dir, jo perquè porti un bastó o una altra persona que entri en una cadira, tots tenim òbviament diferents discapacitats. Òbviament hi ha una sèrie de feines que serien poc adients pel teu perfil, però n'hi ha altres que probablement ho siguis molt més tu que jo, que no... I el treball dignifica. I a vegades ens trobem això que encara ens rebaixen més amb aquest aspecte. Hi ha un camp per córrer, sí que hi ha gent que està intentant fer una feina bona i jo valoro molt la feina que es fa des de Gentes, per exemple, en aquest àmbit, però clar, hi ha certes coses, com deien, que no s'haurien de reivindicar. Em dóna la sensació. Ara bé, incentivar-les, potser des del punt de vista legal, potser sí, no? Sí. Ara entrarem en qüestions fiscals que obren un camp bastant gran, no? Ara es firma, entre aquesta setmana ja es firma, s'arriba a un acord amb la llei del joc, que ja estava entrada al Consell. A més, el senyor Rivera Aigua vaig tindre l'oportunitat de parlar amb una trobada i em va dir això, ja, tira endavant, no? I jo vull agrair també tota la tasca que ha fet tant el senyor Rivera Aigua com els dirigents que tenim ara, en aquest moment. I anem a veure si mitjançant la llei del joc podem arribar també a tenir alguns acords també amb la ONCE. La ONCE fa una tasca fantàstica, extraordinària. En tots els nivells. És que hem tingut l'oportunitat de conèixer-ho de prop, professionalment parlant, doncs és una tasca extraordinària. Que calen tancar acords, evidentment. Sí. Després s'ha de llimar, clar, els acords, perquè jo puc parlar com a presidenta i dir, i tinc que ser políticament correcta i dir, sí, però com a usuària,
puc dir que la ONCE ella posarà sobre la taula, és ella la que posarà els seus criteris i demandes i dirà, bueno, vale, molt bé, però nosaltres volem això i això i això. I crec que no m'equivocaré, no es baixaran del burro, perquè a més la seva defensa és a muerte per la gent amb diversitat funcional i saben molt bé el que volen. Ens hauríem d'acostumar una mica a aquesta expressió, no? I què? La diversitat funcional. Sí, jo sempre dic és que aquí som tots, ets tu també, perquè tu arribaràs també un moment a ser gran i també tindràs... No, ja hi estem, sí, ja hi estem. Vull dir que entra dintre d'aquest concepte. Hi ha una frase molt xula que em va agradar compartir-la en el meu perfil de Facebook i de Twitter, i que li vaig agafar a l'Agustina, que també l'havia agafat de no sé on, que diu: l'única discapacitat realment perillosa està en el cervell dels qui creuen que ser diferents és ser menors. Sí. O que ser diferents és ser menys. És ser menys. I això, com deies, si ho engeguem des de l'escola, molt millor, no? Sí. La idea és fer també una labor a nivell de sensibilitat dintre les escoles i pedagògic, que això jo crec que potser l'any que ve igual comencem a engegar el tema. I aquí hi haurà amb algun tipus de programa... L'Ester estarà aquí al darrere també. L'Ester Fenoli home, seguríssim. I aquesta, bueno, ja et puc dir que ja ho fa perquè fa una tasca molt important i volem engegar, en aquest camp volem engegar també un projecte prou maco. Ja us vindrem a explicar. Oi que no tardarà 25 anys en tornar a venir al programa, Agustina? Jo no sé on estaré d'aquí 25 anys. D'aquí 25 anys vostè estarà com a presidenta d'una entitat que farà 50 anys i a més estarem aquí fent el programa i podrem parlar de molts avenços. Si més no, que continuï amb la mateixa filosofia i si jo puc veure des del sofà de casa meva, doncs fantàstic. Estic convençut que sí. Agustina, gràcies per la visita, molt bona feina i que totes les reivindicacions, evidentment, com dèiem, per un col·lectiu que especialment per la seva diversitat funcional no hauria de reivindicar-les, com dèiem, a mida no caldria, però malauradament cal, que és allò que diem, a mida i la resta de col·lectius. Una abraçada, Agustina, moltes gràcies. Gràcies.